Aquest any hem fet la conferència Cerca 2019 en aquest marc fantàstic que és el Born i hem tingut els convidats de RIKEN, els centres de recerca japonesos reconeguts a nivell internacional amb més de 100 anys d'existència i que aporten molt a nivell internacional sobre els resultats de recerca científica que realment es tenen en compte al món. Nosaltres hem d'aprendre d'ells encara i avui justament hem volgut contraposar els dos sistemes, el nostre com a Cerca i el de RIKEN, per intentar aproximar-nos en certa mesura i fer coses junts a futur sempre que sigui possible. També ha estat un any per posar sobre la taula alguns reptes importants, com és el finançament. Necessitem un finançament més estable, juntament amb els projectes que anem tenint que són importants, i també hem de resoldre els aspectes regulatoris de tenir un marc jurídic adequat pel nostre sistema de centres. Però també ha estat un any, una edició, per anunciar alguns aspectes innovadors. Traurem properament un premi per a dones investigadores caps de grup del Centre Cerca i intentar així equilibrar una mica la situació d'aquest grup molt qualificat d'investigadores. També hem anunciat que la professora Núria Sebastián serà la ombudsperson del sistema Cerca, que és molt important. I ja finalment, la darrera cosa que hem incidit avui és que l'any que ve la iCerca fa 10 anys, per tant començarem tota una sèrie de mesures, d'actes per posar en valor aquesta celebració dels 10 anys.